La voluntat de posar en marxa aquest domini és que entitats, col·lectius, empreses, projectes interessats en poder vincular-se als valors positius de la ciutat que dona la ciutat de Barcelona puguin fer servir aquest domini. De fet, també es vol amb això incrementar i millorar la comunitat digital que té la ciutat al, al seu voltant. El domini.barcelona fa que la ciutat de Barcelona es sumi a les a prop de 50 ciutats que hi ha arreu del món, com Nova York, Berlín, París, que tenen un domini propi.